En el cas del monitor, per exemple, hi ha un que es diu el monitor i aquest seria un dels contes, hem dit que hi ha fantasia, hi ha ciència-ficció, que hi ha X quantitat de coses, el monitor seria un relat realista, senzillament realista. Doncs aquest va sorgir inspirat d'una situació real que jo després vaig ficcionar totalment i aquesta me'l va explicar una companya. Resulta que aquesta amiga meva duia la seva filla en un esplai, un cau d'aquests que s'emporten les criatures d'excursió i aquestes coses, i un dia en aquell esplai va començar a haver molt de renou, rebombori, perquè van començar a dir que un dels monitors tenia relacions amb una de les nenes. He de dir que el monitor tenia els seus 18-19 anyets i la nena tenia els seus 16-17 anyets. O sigui que estem parlant d'una relació que tots dos volien i estem parlant d'unes edats, o sigui, no es tracta del monitor de 18 anys i la criatura de 12 anyets. Estem parlant d'altres edats, ni estic a favor ni en contra, senzillament puntualitzo. Doncs sembla ser que el barri n'anava ple, això era a Barcelona, de passar això, el monitor, sí, han dit que això, que té relacions amb la nena, quina nena aquella, la gent anava parlant, fins que va començar a circular un altre rumor. I el rumor deia que, efectivament, el monitor tenia relacions, però no era amb la nena, era amb la mare de la nena, amb la mare de la criatura. I clar, a mi això, amb tots els respectes per la mare de la criatura, el pare i la criatura i qui fos, a mi això em va fer gràcia, la veritat. I a partir d'aquí vaig recrear una situació, una història que parteix d'aquí però no té res a veure directament, vull dir, sí que és aquest joc d'un monitor, una relació amagada i senzillament vaig ficcionar una situació per convertir-la en això, en literatura.